Gràcies, Andreu. Hola, benvinguts, benvingudes a aquesta explicació del lloc que l'empresa SpaceX posa a la disposició de qualsevol usuari que tingui una connexió a internet i un ordenador per simular l'acoblament de la càpsula Dragon 2 a l'Estació Espacial Internacional, la ISS. La càpsula Dragon té la capacitat de portar subministres a l'Estació Espacial Internacional i el primer vol que portarà persones, tripulants humans, doncs compta també amb la capacitat de ser pilotada des de l'interior, com veurem d'aquí un moment. Anem a veure. Primer, què és la càpsula Dragon i quin és el coet Falcon 9 que l'impulsa? Doncs a l'esquerra teniu aquí el Falcon 9, que és un coet sobradament provat, els últims anys ha donat molt bon èxit, i el gran avantatge d'aquest coet és que és reutilitzable, és a dir, un cop situa la càrrega a l'espai, una òrbita molt baixa, un motor l'acaba d'impulsar fins a una òrbita molt alta, però la part reutilitzable, aquesta que estic assenyalant, el Falcon 9, torna i és recuperable. Hi ha amb molt poca intervenció i molt econòmica, doncs és reutilitzable un altre vol. Doncs aquesta part que diem, estic assenyalant ara mateix, és la que es recupera. Després hi ha aquestes dues parts que veieu, la part dreta, la part superior dreta, que són la càpsula Space X Dragon en si mateix, a la part de davant porta persones, a la part del darrere porta càrrega, i que s'acopla mitjançant aquest port que estic assenyalant a la ISS, com veurem d'aquí un moment. A la fotografia de baix veieu l'Elon Musk al costat de la càpsula Dragon, perquè us feu una idea de la capacitat, de les mides que té aquesta càpsula. En principi té capacitat per portar dos persones, quatre persones o en el futur set persones, i no oblidem que són passatgers. Val? Per fer una mica de retrospectiva, us he posat aquí les càpsules que fins ara es feien servir per vols d'òrbita baixa. Per exemple, la Mercury és la primera que va posar un home en òrbita a la Terra. La Gemini va ser la primera que va portar dues persones a fer òrbites al voltant de la Terra, i una de les quals va poder fer una activitat extravehicular, una EVA. I a baix teniu les imatges del comandament de control de la càpsula Apollo 11, que va portar els primers humans a la Lluna. Si us fixeu en tots en les tres, estan plenes de comandaments, d'interruptors, de pulsadors, d'indicadors, rellotges, horitzons artificials, comandaments. Hi ha un control total perquè les persones que viatgen a l'interior tinguin capacitat de guiar aquesta nau cap al seu destí, ja sigui fent òrbites a la Terra o sigui anar a la Lluna. Val? Molt bé, això és el passat. Anem a veure el futur. Això són imatges de com és la càpsula Dragon, l'interior de la càpsula Dragon. Veieu? Hi ha quatre cadires amb els seus arnesos. I bé, veient això se m'acudeixen dues coses. La primera és que em recorda més a la pel·lícula de 2001, Una Odissea de l'Espai, 2001, Una Odissea de l'Espai, de Stanley Kubrick. I l'altra és on coi són tots aquests interruptors, horitzons artificials, comandaments i altres pulsadors i indicadors que són les altres càpsules. Aquí no hi són. Aquí un parell de tripulants tenen unes pantalles tàctils, com veieu aquí. Això és una simulació dels dos astronautes que són els primers humans que viatgen amb aquesta càpsula Dragon cap a l'Estació Espacial Internacional. Són pantalles tàctils, però els altres dos no tenen
veieu que davant de la seva posició no hi ha cap mena de comandament, són passatgers. I això, aquesta és la gran diferència entre els dos programes, el Gemini, l'Apollo, etc. Amb aquest, els altres eren una demostració de força tecnològica, de país, d'orgull de país. Això no, això, aquestes iniciatives, aquests vols que està impulsant Tesla, és per fer vols comercials, per portar persones no especialment preparades a l'Estació Espacial Internacional, a la Lluna o més enllà, ja s'està parlant de Mart. Val? En realitat no són pilots, són astronautes, perquè viatgen dins una nau espacial, però no són en si mateixos comandants ni pilots. En realitat són passatgers. És un vol comercial i com a passatgers que són, que no tenen cap altra funció, cap funció específica dins del vol, doncs això fa molts anys que està inventat. Aquest que veieu aquí és el Ham, és el primer animal que va sortir de la Terra i va tornar en vida. Va ser un mico per demostrar que els animals podien sortir de l'atmosfera terrestre en condicions acceptables i tornar en vida, i aquesta foto és l'any 61. No dic ara que els astronautes, els passatgers que surten ara siguin micos, però el fet de transportar persones, animals, a una òrbita al voltant de la Terra i tornar fa molts anys que hi és. Val? Ara es pensa en humans i fer-ho de forma comercial, perquè qui s'ho pugui permetre doncs faci un viatge a l'Estació Espacial Internacional, científics no preparats, etc., que ara porten molts mesos d'entrenament per anar dins de les càpsules Soyuz, per exemple, que s'utilitzen actualment per anar a l'Estació Espacial Internacional. D'acord? Molt bé. Com es guien aquesta càpsula Dragon? Doncs bé, es guien a la fase d'acoblament de quatre maneres. La primera, totes les càpsules que s'han llançat han estat guiades per intel·ligència artificial. És a dir, la càpsula Dragon té unes càmeres, les quals estan enfocades cap a la ISS, i és un ordenador dins de la càpsula Dragon la que guia els petits impulsors que impulsen, que mouen, que orienten la càpsula per anar cap a la ISS. D'acord? Penseu que l'empresa SpaceX, el propietari és l'Elon Musk, és també propietari de Tesla, que és conegudíssim, sobretot per ser vehicles elèctrics i per haver construït els primers vehicles autopilotats per terra. D'acord? Bé, però no es deixa res a l'atzar. Llavors, des de terra es porta un monitoratge constant del que està fent i està calculant la càpsula Dragon cap a la ISS i es té la capacitat de corregir-ho i fer l'acoblament guiat totalment des de terra. Però també es pot fer des de la mateixa ISS. El març del 2019 es va fer la prova, només una prova, després no s'ha repetit, de guiar la càpsula Dragon per part d'un astronauta que estava a l'interior de la ISS. En realitat no estava mirant cap a la càpsula Dragon, estava mirant allò, aquelles imatges que la càpsula Dragon li està reportant cap a l'interior de la ISS. Ara veureu d'aquí un moment per què us comento això. I finalment, els astronautes, els comandants, els dos comandants que viatgen a la primera càpsula tripulada per humans a Dragon, doncs tenen la capacitat de corregir i pilotar la càpsula en el cas últim que fos necessari, doncs cap a l'Estació Espacial Internacional. D'acord? Com s'hi entra? Doncs això és una web, la mare senzilla. Entreu a aquesta adreça, iss-sim.spacex.com, i us porta directament al simulador. I quan entreu al simulador veureu una web tal com aquesta, una pantalla gràfica tal com aquesta. Què veiem? Anem a parlar una mica del que veiem aquí, perquè això ja és el joc. Val? Molt bé. Aquí veieu la ISS, l'Estació Espacial Internacional. Aquesta estació té tres ports d'acoblament. Un, que és aquest d'aquí, que és l'únic que ens deixa acoplar de moment, ben marcat per aquest punt verd que hi ha aquí dins d'un rombe
un quadrat verd, n'hi ha un altre just a 90 graus, és a dir, per aquí sota, i un altre a la posició oposada. Ja té tres ports per als quals pot acoplar-se una càpsula de mides com la Soyuz o com la Dragon. Quan domineu aquest joc, us animo, si teniu ganes, a que feu la volta sencera a la ISS i veureu que per l'altre port, el que hi ha al darrere, que no queda visible en aquests moments, hi ha una càpsula Soyuz atracada, enganxada a la ISS, i és curiós de veure. Ara, no, el joc només us deixarà entrar i acoplar-vos amb aquest port d'aquí. D'acord? A part d'això, que hi ha uns rombes de color blau que en realitat no es veuen, els pilots que estan dins de la Dragon no veuen això. Hi ha un horitzó artificial que ara mateix aporta poca informació. Veieu aquí baix la Terra. Veieu una sèrie de comandaments a dreta i esquerra, que ara us explicaré, i uns visualitzadors que són la part més important d'aquest joc. Val? Doncs bé, anem a explicar aquests visualitzadors perquè és la clau de perquè pugueu avançar amb aquest repte de fer acoplar la ISS, perdó, la Dragon a la ISS. El que no farem és el següent, és apuntar el nostre eix que hem marcat per aquest punt cap a l'eix que ve marcat per aquest punt verd que veieu aquí del punt d'acoblament. Això us recomano que no ho feu. El que us recomano que feu és guiar-vos purament pels números. Aquest 15, aquest 20, aquest 10 i aquests números que veieu aquí, que ara us explicaré què és. D'acord? Si us fieu d'aquests números, arribareu a un port. Penseu que els pilots d'avió també els ensenyen a no fiar-se dels seus propis sentits. És a dir, l'avió pot estar pujant i el pilot tindrà la sensació visual o pel seu sentit d'equilibri que l'avió està baixant. És a dir, no, els pilots els ensenyen que no han de fer cas més que els instruments. Doncs aquí farem el mateix. Ens guiarem per aquests indicadors, el roll, la inclinació, el pitch, el cabeceig i el yaw, que és la inclinació lateral. D'acord? Ara us explicaré què és cada cosa. I actuarem per fer-ho sobre aquests comandaments de rotació i traslació a l'esquerra. Anem a explicar cada un d'aquests. Tal com entrem en el joc, amb aquesta pantalla que veieu aquí, veieu que no està apuntant directament cap a la ISS. Molt bé, com està? Tenim la ISS amb aquest port que té un eix, que he pintat aquí de color vermell. I la càpsula Dragon, i una càpsula de càrrega que està desplaçada, no només està desplaçada, sinó està desorientada, està rotada. L'eix no coincideix de cap manera amb l'eix vermell. En vermell el de la ISS, en blau el de la càpsula Dragon. Vale? El que hem de fer són dues operacions. Primer en farem una i després en farem l'altra. La primera operació és rotar de manera que l'eix de la càpsula Dragon coincideixi, estigui paral·lela amb l'eix de la ISS. Val? Quan haguem fet això, estaran paral·lels però no estaran al mateix eix. El que farem és traslladar la càpsula Dragon perquè l'eix de la càpsula coincideixi amb l'eix de la ISS. Farem les dues coses, però no les farem a la vegada. Quan domineu els primers cops que jugueu, us recomano que feu primer la rotació i després la traslació, i després, quan ja en sapigueu una mica més, feu tot a la vegada. Els pilots de drons o els pilots d'avions, això ho trobareu especialment estimulant. ¿Vale? Com es fa la rotació? Doncs bé, la rotació es guia per aquests dos paràmetres. El roll, que és quants graus separen el nostre horitzó en blau respecte a l'horitzó de la ISS en vermell, i els comandaments del qual són aquests dos botons que podem clicar directament sobre la pantalla. Val? El pitch, que és la inclinació, són els graus que hi ha entre el nostre horitzó de nosaltres, com si estiguéssim dins de la càpsula, respecte a l'horitzó
de la ISS, que veieu que passa per el punt mig del punt d'acoblament de l'Estació Espacial Internacional i que es controlen amb aquests dos comandaments, el de dalt i el de baix. I després, el tercer eix són els graus que separa la vertical de el punt d'acoblament respecte a la vertical, el nostre eix vertical de la càpsula, val? I que ve indicat per aquest número, menys 10 graus en aquest cas, i que es controlen mitjançant aquests comandaments d'aquí. Jugant amb aquests comandaments, farem girar, rotarem la càpsula per fer que l'eix de la càpsula estigui en paral·lel amb l'eix de la ISS. D'acord? Un cop haguem fet això, ens centrarem en la traslació. La traslació, això sembla molt complicat, però veureu que és més senzill. Un cop ja tenim l'eix nostre, que estaria marcat per aquest punt cap a l'interior de la pantalla, cap enllà, diguem-ho així, hem de fer coincidir aquest punt amb aquest punt, d'acord? Amb això d'aquí li direm eix Z, i ve indicat per aquest valor d'aquí, en aquest cas el nostre eix Z respecte a l'eix Z del punt de referència del punt d'acoblament són 30 metres. Estem 30 metres per sobre del punt d'acoblament. I a l'eix I, que va horitzontal, estem 12 metres a la dreta del punt d'acoblament. Com que tenim els dos eixos totalment paral·lels, ara ens podem centrar en moure el centre de masses de la càpsula Dragon una mica cap a la dreta i una mica cap a baix. Quan tinguem això situat, que coincideixi aquest punt amb aquest punt, i aquest paràmetre estigui 0, el de pitch estigui 0 i el de roll estigui 0,1, llavors ens deixarà accedir a la ISS. Com es fa això? Doncs els comandaments. Els que estan a l'esquerra són els de traslació i els que estan a la dreta són els de rotació, els primers que tocarem. D'acord? Aquests ja us he explicat per què servien, cada un dels tres eixos, i els de traslació, els de rotació, aquests quatre es poden controlar amb les tecles de les fletxes. Si teniu un teclat gran, ample, podeu utilitzar les tecles per moure cap a la dreta, rotar cap a la dreta, rotar cap a l'esquerra, rotar cap amunt o rotar cap a baix. Val? I per inclinar, jo us suggereixo que utilitzeu el clic, el ratolí, i cliqueu sobre el comandament. I per fer la traslació, els mateixos comandaments d'un joc. Hi ha les tecles A, S, D i B baixa per moure, impulsar, trasladar cap a dalt, cap a baix, cap a la dreta i cap a l'esquerra. La E, o en aquest cas el més, és per impulsar els motors que impulsen cap endavant la càpsula, i la Q, els motors que impulsen per frenar la càpsula. Val? Tant els de rotació com els de traslació el que fan és activar uns sprays, uns aerosols, que generen una força en cada un dels eixos segons el nostre comandament. Vale? Poden ser dos tipus. Veieu que aquí dalt els dos comandaments són de color blau i aquí baix els comandaments són de color taronja i fiqué large, aquí, gran. Val? Si estem en mode blau, fa un petit impuls, molt petit, ja sigui per rotar-lo o per traslladar la càpsula. En canvi, si cliquem aquí al mig dels comandaments i ho fiquem en mode taronja, en mode large, el que fa és un gran impuls, ja sigui en la rotació o en la traslació. D'acord? Quan estiguem lluny de la càpsula o de l'ISS, la distància sigui d'uns 200 metres, interessarà que fem uns canvis grossos i, per tant, utilitzem comandaments generosos i grans, large. Però quan estiguem més a prop, haurem d'ajustar cada cop més. Val? Llavors haurem de passar en modo més fi, en modo blau. Val? Començarem en modo taronja i després passarem en modo blau. Hi ha dos capacitats de configurar el joc. Una és la gravitat on-off,
engegada o apagada. Jo us recomano que fiqueu la gravetat on, perquè és una petita dificultat afegida, no gaire diferent, però els programadors són molt divertits, són molt catxundos, i en, podeu escollir entre veure la Terra tal com és, rodona, o plana, que veieu aquí baix. D'acord? De manera que la ISS semblarà que realment estigui sobre una superfície plana. Vosaltres ja decidiu si creieu amb un model o amb l'altre. D'acord? I aquí veieu els comandaments fins, en blau, o els comandaments en taronja, grans. D'acord? Vinga. Doncs a partir d'aquí jo us proposo que anem a jugar. Aquí tenim el joc, ja hem començat i ens trobem a la posició inicial. Sempre és la mateixa, estem a 200 metres, que és la distància a partir de la qual la càpsula ja inicia el procediment d'acoblament a la ISS. Estem a una inclinació de 15 graus, a un pitch de menys 20 graus cap avall i un jo de menys 10 graus. I com us deia abans, començarem tocant aquests eixos. És a dir, ara mateix només actuaré sobre aquests. Utilitzaré el teclat excepte el rol. ¿Vale? Així doncs, per compensar el jo, tiraré una mica cap amunt. I veieu que ja comença a canviar. Molt poc a poc. Aquesta operació que ara faré en uns minuts, habitualment dura 2 hores o més. ¿Vale? Estem avançant ja en un eix i fent que el nostre eix X es vagi acostant i ficant cada cop més paral·lel a l'eix X de la ISS, el port d'acoblament. És lent, tot i que estic utilitzant, veieu, els comandaments large, grans. Val? Anem a accelerar una mica. Molt bé. Menys 7, menys 6. I veieu que sense tocar també està canviant el pitch. Per això us recomano començar pel mode de rotació. ¿Vale? El pitch el controlem amb el mode vertical. Ara l'estic frenant una mica perquè sigui 0 com alguna cosa. I jo el segueixo movent. Sentiu les tecles i veieu aquí com estic impulsant els botons i les fletxes perquè sigui 0 com alguna cosa. Anem tampoc massa fi. ¿Vale? Després haurem d'acostar-nos com a màxim a 0,2. Ara anem a deixar-ho el més proper, 0,3, molt bé. Jugo amb el pitch cap amunt, 0, alguna cosa, molt bé. Perfecte. Ja estem força bé. I anem a jugar amb el rol. ¿Vale? Doncs anem a inclinar, veieu que la ISS està inclinada cap a la dreta, doncs anem a inclinar cap a la dreta. Un parell de punts, un parell d'impulsos, d'aquests aerosols que ens fan rotar cap a la dreta, i veieu que mantenint el jo i el pitch, la inclinació lateral i la inclinació vertical, ja estem inclinant-nos respecte a l'horitzontal, 8 graus, estem a 15, 7, va canviant ràpidament. Com més ràpidament aquest valor blau més gran, però ara no us fixeu en el blau, fixeu-se només en el verd. ¿Vale? 3 graus d'inclinament, inclinació, 2, 1, comencem a frenar, té una mica d'inèrcia i el deixarem a 0. Perfecte. Estem una mica amunt, 2, 1, 0. Molt bé. Fixeu-vos, estem a 0 de rol, és a dir, el nostre eix horitzontal està perfectament paral·lel a l'eix horitzontal de la ISS, la inclinació vertical està a 0 graus també, i la inclinació lateral també està a 0 graus. Això ho ficarem en mode fi, i ja no ho tocarem més. Ara el nostre eix, que va des d'aquest punt cap a la pantalla, cap endins de la pantalla, està perfectament paral·lel el eix X de la ISS. Ens separen 202 metres, dels quals 200 són en l'eix X, en l'eix Y, que és el que ens separa des d'aquest punt fins a aquest punt 12 metres, i d'aquest punt fins a aquest punt 25 metres. Doncs ens hem de moure cap avall, i ara estic tocant el comandament de translació, i una mica, al mateix temps, una mica cap a la dreta.
Però a més vaig fer una cosa, vaig engegar el motor. Vinga, impuls cap endavant. Ja no estem a 200 metres, estem a 197 metres, ens anem acostant. Aquí veieu la distància. Quan l'eix I i Z són 0, l'eix X i aquest valor, el range, coincideixen, perquè estem perfectament alineats. Però estem anant superràpid. Veieu aquest valor vermell ens està avisant. La velocitat és de 0,4 metres per segon, és a dir, 40 centímetres per segon. Aquesta velocitat hauria de ser de 2 centímetres per segon, és a dir, 0,02. Per això costa tant de temps acostar-nos a la ISS en realitat. Vale? Veieu que l'eix I ja ens hem passat una mica, estic corregint per situar-lo a 0, alguna cosa. Ja està, quasi. I l'eix Z està molt proper, com penso. Molt bé, l'eix I ja està, i l'eix Z està pràcticament a 0. Molt bé, i ara encara estem molt lluny, dona una mica de marge d'error, estic impulsant el motor a tope endavant, 0,5, i això seria totalment impensable a la realitat. És a dir, hauríem d'anar a 2 centímetres per segon, 0,02 metres per segon. Per què? Per dues raons. La primera és que quan estem a prop de la ISS no podem utilitzar els aerosols, els esprais, per frenar. Perquè els esprais contenen partícules que estaríem disparant contra la ISS i podrien causar algun averí, algun forat a la ISS. I en segon lloc, la tercera llei de Newton, és a dir, acció, reacció. Si l'aerosol ens està frenant a nosaltres, però està xocant contra la ISS, està impulsant la ISS fora de la seva òrbita. Tot això estem entenent que estem en una ausència de gravetat. Val? Es fan petites correccions. Però l'aerosol, quan el disparem a prop de la ISS, doncs podem arribar a fer-li mal, a causar-li una avaria i, a més, a traslladar-la. Estem anant molt ràpid, a 60 centímetres per segon. Ja hem fet dels 200 metres i ja estem a 84. Vaig a fer petites correccions a l'engròs, perquè en traslació encara estic en modo gros, però ens estem acostant a tota pastilla. Això no és la realitat. Repeteixo que la maniobra en si porta més de 2 hores. Vale? Veiem el mòdul japonès, el rus, l'europeu, els panells perfectament dibuixats i modelats en 3D. Quan tingueu més soltura amb aquest joc podeu anar a l'altra banda i veure el mòdul Soyuz i mantenim el roll, el pitch i el guió dintre de 0,0, o sigui, dintre del marge especificat perquè ens permeti atracar i acoplar-nos a la ISS. Estem a 40 metres, hem d'anar vigilant molt bé aquesta dada, vale? I veureu que aquí què passarà? Doncs quan estem més a prop, anirem frenant, vale? I veurem que aquí hi ha 3 pètals de color negre, aquí baix a l'esquerra, aquí baix a la dreta i aquí dalt, que quan estiguem a 20 centímetres ens atraparan. Vale? Mentrestant vaig fent petites correccions en modo gros i quan passi uns 10 metres frenaré. Cosa que ja dic que a la realitat això no es pot fer. Vale? Estic anant a 5, a mig metre per segon, anem a baixar, frenar amb la tecla menys, amb la tecla Q o clicant aquí, vale? Ja estem anant a 10 centímetres per segon, vale? I ara ja puc passar en modo més fi i anar corregint. Ara mateix està tot perfecte i entrar. Per entrar i que ens accepti, el roll ha d'estar a menor a 0,2, el pitch a menor a 0,2, el jo a 0,2, la I i la Z a 0 i la velocitat ha de ser inferior a 0,02. Vale? Quan més ens acostem, més impacte tenen les petites correccions que hem d'anar fent. Vale? A mig metre aquesta guia visual verda desapareix i a 20 centímetres la ISS decideix si ens accepta o no ens accepta. Vale? Estem a 1 metre,
veieu aquí els pètals que es tancaran per la ISS atrapar la càpsula Dragon. He d'anar frenant perquè vaig super ràpid. 40 centímetres, he de frenar més. 34, perfecte. Està en blau, 2,7 centímetres per segon. Vaig fent petites correccions de forma constant, mig metre. Ara desapareixerà el senyal, ens guiem amb el punt negre, deixem que vagi avançant, tots els paràmetres estan 0, 0, 0, 30 centímetres i a 20 centímetres ens atraparà o no. Aviam què passarà. Estic enrere i ens diu, sí, èxit, succés. Molt bé, hem atracat a la ISS. El que us proposo ara és fer que vosaltres jugueu amb aquest joc, que torneu a començar. Entreu en aquesta pàgina, us apareixen els comandaments, us separa, per fer-ho més divertit, en translació i en rotació, i vosaltres doncs heu de situar la boca d'entrada de la càpsula Dragon al port d'entrada de l'Estació Espacial Internacional. Us desitjo molta sort i espero que us hagi agradat aquest vídeo. Practiqueu, perquè en pràctica s'aconsegueix a la tercera o quarta vegada acoplar les dues naus. A reveure.